Rodalies no rutlla bé, ser una colònia és el que té. El poeta ja ens ho va dir, adéu Espanya, l'únic camí. Quina és la causa de tot això? Altres clamen amb veu de tro, i a poc es van adonant com des de Madrid es van enganyar. Rodalies no rutlla bé,